Ens trobem a l'església de Sant Pau del Camp, situada al Raval de Barcelona, i és una de les esglésies més especials del romànic, perquè realment el romànic abunda poc a Barcelona, i en aquest cas comptem amb un claustre que és únic a tot el món per les formes lobulades dels seus arcs, que es creu que poden tenir una influència islàmica. Acció. El romànic és gairebé modern en la seva utilització antinaturalista i arbitrària del color. Lleons verds, bous blaus o àngels amb ales vermelles. Soc el Joan Pau Inarejo, soc periodista, divulgador artístic i porto el compte de romànic català. Aquesta afició pel romànic realment em ve des de petit, per les moltes excursions que fèiem amb els pares i amb els germans al Pirineu i, per tant, de veure moltes esglésies de la Vall de Boí, de la Vall d'Aran, de la Cerdanya, i de la meva afició creativa, que també ve des de petit, i em recordo estar dibuixant allò gairebé compulsivament, la cara del Crist de Taüll, aquell monstre amb 7 ulls que després sabria que és l'anyell de Déu. 7 ulls, o 7 dons de l'esperit. Aquests darrers anys que hi ha hagut aquest petit boom, per sort, de la divulgació cultural a xarxes socials, sobretot a X, abans conegut com Twitter, doncs vaig veure que era molt interessant i que hi havia un espai a cobrir per parlar d'un estil que en el cas de Catalunya tenim la sort que tenim un repertori únic al món. Per què al romànic li van dir romànic? Doncs perquè imitava, continuava els mètodes constructius de l'antiga Roma. A Catalunya la divulgació a xarxes socials, pel que he pogut veure, sí que n'hi ha d'històrica, hi ha molta divulgació sobre disseny, sobre arquitectura, però el romànic havia quedat com una cosa allò una mica ancorada en el passat, no? I aquí és on molts cops un pot trobar un espai per créixer. Entre el cel i la terra, avui sortim volant per comprovar-ho. Aquest estiu passat em vaig llançar o atrevir amb els vídeos, que sembla ser que és el que més ha funcionat. Com sempre, quan li poses cara als temes, tenen més atractiu. I bé, són càpsules on en 2 minuts, que és gairebé una missió impossible, intento explicar un tema sobre la plàstica romànica, generalment més sobre pintura i escultura que no pas sobre arquitectura. Us heu fixat que les crucifixions romàniques solen tenir elements bipolars? Moltes coses les tinc al cap perquè les he estudiat molt i hi he passat molt i m'han interessat molt per buscar fils conductors entre imatges i com busco un tema en concret. Tinc molts llibres a casa físics, que això també s'ha de reivindicar perquè aquesta consulta del llibre físic i de reproduccions de pintures m'ajuda molt a agafar idees. Sí que em nodreixo molt pel que fa a internet d'imatges dels museus, molt del Museu Nacional d'Art de Catalunya o del Museu de Vic o de molts petits museus que la gent no coneix, que són fantàstics, de Catalunya, que tenen molt patrimoni medieval. Sabíeu que al romànic català suren unes quantes sèries i pel·lícules? I el que em resulta realment més laboriós és tota la part de gravació i especialment d'edició. És tan cansada com també agraïda perquè és on d'alguna manera em deixo anar i intento posar-li aquell toc amè i fins i tot d'humor quan calgui. Coneixeu les mares del romànic? Joan Pau, ja estàs amb els vídeos aquests del romànic? Mama, ara no puc. Però què passa? El que m'he trobat és, per una banda, gent que deia ostres, a mi aquests temes m'agraden molt o els havia estudiat i que bé que ara me'ls expliquin d'aquesta manera a les xarxes socials. Uns altres, que segurament són la majoria, que és, a mi això no m'interessava. Jo pensava que el romànic era una cosa fosca, però t'he trobat perquè segueixo no sé qui, perquè em sembla molt interessant, em sembla educatiu. I tota aquesta coalició de públics ha fet que, per sort, sobretot a Twitter, la comunitat hagi crescut d'una manera, per mi, molt sorprenent. Fins i tot vaig tenir la sort que la revista més llegida en català, la revista Sàpiens, em va atorgar una menció especial en els premis d'aquest any, que va ser com la cirereta més inesperada. I nimbe prové del llatí nimbus, que significa núvol. Porto uns mesos en un núvol. Un dels últims vídeos parlava sobre els nimbes, que és una paraula que vol dir núvol. Doncs vaig una mica amb el núvol al cap, perquè realment els comentaris són molt positius. La divulgació artística i cultural, generalment, també té haters, també s'ha de dir, com tot, però generalment té una resposta molt bona. I fins aquí la fauna d'avui. Salut i romànic!